quina serà l'estructura d'aquesta intervenció que ha hagut de preparar una mica corre cuita i a desgrat meu potser no serà tot lo extensa o fins i tot no podré aprofundir tot el que voldria en moltes de les qüestions, per qüestions d'espai, per qüestions de temps a l'hora de la preparació, però l'he dividida en tres blocs. Una serà un mínim esbós historiogràfic estat de la qüestió, en el qual promet no allargar-me gaire. Un segon serà encara més breu que l'anterior, unes bàsiques notes metodològiques sobre quines fonts he pogut consultar, etc. I finalment he tractat de fer una síntesi entre un relat diacrònic per necessitats de format haurà de ser molt breu i en el qual aniran apareixent algunes de les conclusions definitives algunes, provisionals d'altres, perquè bueno, la tesi està tendra encara, està pràcticament acabada, però està tendra i llavors qualsevol aportació en el debat doncs, encara està a temps d'aparèixer-hi reflectida. Bé, doncs començant ja en matèria, principis del segle XXI, García Piñero escrivia un famós ja cèlebre estat de la qüestió, el obrero no tiene quien le escriba, no? Era d'alguna manera una forma curiosa de donar cloenda precisament al segle de la classe obrera, no? Que era una expressió que va encunyar el sociòleg suec Göran Zerbon, però que darrerament se li ha tot l'ha recuperat en el seu llibre El Pueblo i li ha donat una segona vida, no? Aquest segle de la classe obrera, si el curt segle XX ja és curt, el segle de la classe obrera fins i tot podríem dir que és més curt en termes historiogràfics. De fet, la dècada dels 80 hi ha una elipsi que és relativament curiosa, no? Curiosa, però alhora pot tenir les seves explicacions, no? Els 80 s'han encunyat d'alguna manera com un temps sense herois, és a dir, és una època en la qual els moviments socials no estan a l'ofensiva, no hi ha una perspectiva, un horitzó emancipador potent, etc. No? I tot això podria haver remuntat en una mica l'elipsi del subjecte obrer. En canvi, si ens atenim al mateix text de García Piñero, és curiós, no? Perquè vist potser amb la perspectiva actual, en realitat ens presenta una agenda prou viva, no és una cosa que podria haver sigut el títol podria haver portat interrogants, vull dir, amb això, no? Llavors, es dona aquesta estranya situació, no? En la qual el subjecte obrer i en concret el moviment sindical queda com lluny, però alhora té una agenda que continua desenvolupant-se, continua aportant, no?, la historiografia de la història, com bé ha demostrat Sergio Gálvez, que de forma molt meticulosa, per dir-ho d'alguna manera, ha fet un estudi dels darrers articles i tesis doctorals publicades relatives al moviment obrer i la veritat és que la cosa segueix, està viva. Cosa diferent, es diu ell, potser, no?, però bé, encara continuem fent-se coses. Encara que em sembli mentida, als anys 80, el moviment sindical, el moviment obrer, estava viu. De fet, hi ha múltiples referències hemerogràfiques. Avui en dia, les referències a convenis, col·lectius, etc., acostumen a estar arraconats, entre cometes, a la secció d'economia i apareixen de vegada en quan, no? Però als 70s, 80s estaven en la secció de política. Era una cosa estranya. Les ambaixades tenien un labor attendant. La majoria de països, però una persona especialitzada, com veurem ara breument, normalment vinculada als serveis secrets, que es dedicava exclusivament a temes sindicals, és a dir, que era una cosa que preocupava en termes fins i tot geopolítics. Demoscòpicament també estava força viu, és a dir, no és estrany trobar enquestes del CIS es parla dels sindicats, fins i tot dels secretaris generals de les confederacions sindicals més importants, com les 10, 15, 20 persones més influents del moment. És a dir, una cosa que avui en dia ens sobta, no? Fins i tot. O per no parlar de quan algú guanya les eleccions, avui en dia és molt estrany trobar-se la peça principal d'un periòdic que n'opina X o Y secretari general d'una confederació. Doncs llavors, això era una cosa que passava als 80, es dic. Perdona. Llavors,
d'alguna manera podríem dir que el que va escriure García Piñeiro d'alguna manera ha funcionat com una, segurament a desgrat seu o contra la seva voluntat, com una sort de profecia autocompleta, no? On l'evanescència del subjecte obrer i de passada l'evanescència de l'agenda, de l'agència institucional principal mediadora, que són els sindicats, ha anat desapareixent, ha anat defragmentant-se. Segurament això també tinga una explicació que s'ha de trobar en, el nostre, en la nostra pròpia disciplina, no? Els diferents girs, sobretot el cultural lingüístic, vaja, sembla que hagin acabat arraconant, no? aquesta temàtica, tot i que darrerament alguns dels seus principals exponents, com Patrick Joyce, Gareth Stedman Jones, Sewell i d'altres personatges estimats per Ricard, doncs se n'han desdit i fins i tot han advocat per implantar un gir material, perquè ara se n'han adonat que n'hi ha realitats que són prediscursives, que en canvi, si no tenim a determinats condicionants estructurals, doncs no es poden entendre. Jo des d'una perspectiva teòrica m'apropo o intento identificar-me, no, amb les tesis que han defensat Jo Feli, sobretot, i Keith Neal, el malaguanyat Keith Neal, que advoquen d'alguna manera per una sort d'eclecticisme, és a dir, tampoc té sentit, no, que continuem llançant els trastos al cap entre uns suposats postmoderns i uns suposats estructuralistes, no? Perquè al final qualsevol estratègia, qualsevol ferramenta de comprensió històrica és útil, és vàlida, sobretot si aporta resultats, no? I això és el que d'alguna manera, molt humilment i de forma de vegades un tant precària, doncs he intentat. El que està clar és que, i retornant una mica a la tesi de Nild i Deley, és que el repartiment desigual del poder i de la riquesa són qüestions que han de continuar formant part de l'agenda historiogràfica. És a dir, amb Foucault, etc., no? S'ha passat a l'anàlisi del petit poder, de les petites relacions de poder, etc., però en canvi el repartiment, la distribució, el conflicte capital-treball, sense tampoc voler-lo, no?, tornar al pedestal de la ciència, com s'ha pretès en algun moment, doncs ha de tenir un espai propi, i en aquest espai propi és molt important, crec, que recuperem una mica l'estudi d'això, de l'expressió institucionalitzada principal de l'Agència dels Treballadors, que avui en dia fins i tot continuen sent les grans confederacions sindicals. I això passa també per fer una mica d'història política. Una de les altres grans, no, defenestrades d'alguna manera, és aquesta història política, sense tampoc tornar als grans relats sobre els grans homes, no, que deia Carlyle, etc., sinó tornar a una història política feta per les persones, no, pels homes i les dones al llarg de la història, i sobretot, com recordava el malaguanyat Fontana, en el cas concret del moviment sindical, crec que ens ajuda a recordar d'alguna manera o a tenir presents aquells camins no recorreguts, no? Perquè la història, doncs, és un procés obert, el determinisme retrospectiu és tentador perquè és simplificador, no alhora, i ens explica moltes coses, però realment, si oblidem aquests anhels, no, dels derrotats, de la gent que no va aconseguir, no, imposar les seues agendes o portar endavant les seues agendes, doncs de poc servirà tot el que fem. Com deia també, aquesta evanescència, a banda dels motius estrictament de l'àmbit de la historiografia, crec que també atén al moment, no, als que vivim. Té una dosi de presentisme important, una dosi de presentisme important que es basa fonamentalment en la irrellevància i la impotència dels sindicats actualment. Podem parlar de que, i ara ho veurem sobretot si ho comparem amb els anys 80, malgrat ser, per exemple, en el cas d'Espanya, dues de les grans organitzacions, de fet, les dues més grans organitzacions, probablement després de l'Església Catòlica o no sé quina, doncs aquesta percepció de rellevància i potència l'estem projectant sobre el passat, i jo crec que és un dels elements que ha fet que l'apartem de l'agenda. I per una altra banda, òbviament, el discurs neoliberal, no?, que forma part d'aquesta percepció també de rellevància i impotència, no?
A mi m'agrada recordar sempre unes paraules del Perry Anderson als anys 70, no? Que deia alguna cosa així com que els sindicats tenen molts problemes, són millorables en molts aspectes, però han de continuar existint per a poder ser millorats. Si desapareixen, doncs aquesta perspectiva no podrà, aquesta millora no podrà produir-se. En el cas espanyol es produeix una paradoxa interessant, no? A nivell historiogràfic. Vull dir que si el moviment obrer juga un paper capdalt per entendre la dinàmica del canvi polític, i això jo crec que és una tesi que, malgrat tot, comença a consolidar-se o sedimentar-se en alguns estrats, si més no, historiogràfics, per què s'esvaeix de sobte en democràcia? És a dir, passa de ser un dels factors fonamentals, no?, per explicar les dinàmiques del canvi polític, la crisi, no?, del tardofranquisme, etc. Però de sobte, en canvi, queda totalment elidida un cop més. De fet, Comissions Obreres no compta amb un estudi monogràfic. Estudi monogràfic que haig de tocar fonts primàries. És a dir, hi ha alguna porta a això, alguna molt pionera, fins i tot, dels 89. Aquí tenim dos autors que van col·laborar en una, coordinada per Pere Gabriel, però molts són estudis regionals, no hi ha un abastament a nivell confederal, a nivell estatal, del que va ser, en aquest cas concret, Comissions Obreres, que és una cosa que em crida l'atenció, perquè, per exemple, la UGT sí que en té una història més o menys oficial, però precisament la part de democràcia i tardofranquisme, la de Rubén Vega, és una part prou treballada i que està prou, malgrat l'encàrrec, de ser una història oficial, estricto sensu. Hi ha les obres del David Ruiz de mitjans dels anys 90, en la qual Soto Carmona fa una aportació molt, molt interessant, però que també no es construeix sobre l'ús extensiu i intensiu de fonts primàries, sinó que recorre més a fonts hemerogràfics i tal, que està molt bé, no? Però que falta aquesta perspectiva orgànica, però orgànica interconnectada amb el seu entorn. Dit això, que això m'avança prou, també hi ha estudis de federacions. També és un fenomen prou estès. A banda de les regionals, que crec que recorda que són la catalana, l'andalusa i l'asturiana, trobem de federacions, algunes inèdites, no? I bàsicament diria que és això. Llavors em preguntava què ha passat amb l'ariet, no?, del franquisme, o què ha passat amb l'arboladura que permet navegar este barco que deia Abril Martorell, referència a Comissions Obreres durant el procés de transició. No? Aquí hi ha una pregunta oberta realment que no, que crec que respost d'alguna manera amb el plantejament anterior, però bé, ahí lo dejo. Com diria aquell. En quant a la metodologia, doncs, no? D'haver existit un període de latència, aquest ja ha passat. És a dir, la meva tesi, tot i que avui el marc cronològic queda acotat al 89, la tesi arriba més enllà, una mica més enllà, 91-92. Però, vaja, des del 89 fins ara ja ha transcorregut un període de latència, que diríem, no?, de superació de l'estrès posttraumàtic, que ja permet una aproximació amb una distància crítica suficient a l'objecte. Més encara quan tenim en compte quina és la política d'accés documental de les grans confederacions sindicals d'aquest país. La veritat és que és una política que fa goig si la comparem sobretot amb la del PSOE o d'altres institucions, no?, rellevants, o fins i tot el PC. És a dir, en el cas dels sindicats podem accedir a tota la documentació orgànica fins al 2008 sense cap mena de limitació a l'accés, i diria que fins i tot ja més enllà del 2008. No? Això ens ajudaria a superar uns relats que crec que s'han passat en excés en les memòries. És a dir, estem davant d'un objecte d'estudi, estic parlant ja estrictament per a la dècada dels 80 i fins i tot per a la transició, una mica, que s'ha basat estrictament en les memòries, en els records dels protagonistes i darrerament, doncs, amb el
vigèsim aniversari de la vaga general del 14D, doncs ha hagut una espècie de petit boom, perquè ja no és un tema que interessa tant, en el qual, doncs, per exemple, ho dic, sense cap mena d'inconvenient, Antonio Gutiérrez Vergara ha fet alguna publicació, tal, amb una visió que realment no... És a dir, no suporta el mínim contrast crític amb les fonts documentals. És a dir, és una visió totalment edulcorada, sobretot de la seva figura, per qüestions també de caràcter pròpies, podríem dir, no? I llavors hem de superar aquesta barrera. Aprofitant-nos de, no, d'aquesta transparència documental, d'aquestes facilitats d'accés documental, tot i que és veritat que hi ha alguna cosa que queda allà, com algunes gravacions magnetofòniques en un moment donat en què deixar constància a totes les reunions, sobretot per les picabaralles internes, que vaig intentar arribar a elles, però van dir d'una manera molt educada que allò era material encara no consultava, imagina que en algun moment ho serà. Llavors, si podem superar les constriccions metodològiques, per dir-ho d'alguna manera, que té la història del present, que és del que estem parlant, doncs per què no aprofitar-ho, no? I això és el que em vaig plantejar. Bàsicament, he buidat els fons i les sèries de l'Arxiu d'Història del Treball, tots els òrgans confederals, Secretaria, Consell, Executiva, Secretariat, sobretot el Secretariat, per les característiques de l'òrgan, perquè tot i ser un òrgan suposadament executiu, finalment va acabar tenint un pes polític específic. Vaig recórrer a algunes biografies obreres, però em va passar el mateix. Per una banda, tenim les que estan aquí, al fons de biografies obreres, que acaben justament amb la legalització, és a dir, que no eren unes memòries, unes entrevistes, perdó, que em foren especialment útils. I, en canvi, les biografies obreres que hi ha a Madrid, tot i que estan molt ben realitzades les entrevistes, passa el mateix que us comentava abans amb la qüestió dels testimonis i les memòries, no? Que són francament esbiaixades. A banda de la documentació de l'HT, vaig estar remenant també l'Arxiu Històric de la CONC, que jo crec que té uns fons molt interessants, sobretot els fons personals, en concret el de López Buya, que és, no recordo ben bé quin era el volum, però són molts metres lineals de documentació, potser hi ha més de 50 caixes, que igual valen per a... Allà podrien sortir estudis sobre les relacions amb els sindicats de l'Europa de l'Est, hi ha documentació referent a les actes de reunions, en els processos de macroconcertació amb el govern, és a dir, és un fons molt interessant i molt potent, en el qual vaig perdre i invertir. Un temps. Vaig invertir més temps de... potser el que hauria, però clar, era molt golós aquí fons. I per últim, el fons del PSUC, de l'ANC, no? Que és un fons que és molt interessant també, sobretot, no només, però sobretot per quan permet, es constituís com una sort de drecera accedir a la documentació que no és consultable a la del PC a Madrid. I això és un punt molt fort. Per descomptat, he utilitzat fonts hemerogràfiques, malgrat les precaucions òbvies que ens haurien de mereixer aquest tipus de fonts, i més encara quan l'objecte d'estudi és comissions obreres, perquè bueno, no sé si tindré oportunitat de comentar endavant, però en general trobem línies editorials molt dures amb la Confederació. De fet, en alguns casos, tot i que això judicialment no està constatat, però hi va haver fins i tot operacions muntades, sobretot de la mà o de la ploma del periodista Rodolfo Serrano, que era un habitual en l'art de magnificar, exacerbar les contradiccions internes i les disputes entre faccions. També he utilitzat moltes fonts demoscòpiques, òbviament, el CIS està a l'accés i aporta informació interessant. Les publicacions de diferents organitzacions, cal tenir en compte que Comissions Obreres era una organització molt plural, des de la seva Constitució, pràcticament. Part d'aquesta pluralitat es va anar perdent, però fins a ben entrats als anys 80-90 hi actuaven diferents grups d'esquerra radical, i no tan radical en alguns casos, no? I he pogut consultar doncs, des de la Seguir al Pueblo, la FERE, Imprecor, Treball, també del sector majoritari, per tant, Treball del PSUC, Mundo Obrero,
vostra bandera, etc. I l'hora dels carrillistes, que també el recomano insistentment, perquè és un exercici també de bilis informativa molt, molt espectacular, la veritat. Aquells que fan comparacions amb les crisis, no?, de certa esquerra alternativa avui en dia, li recomano que vagi a consultar aquelles peces perquè són realment delicioses. Òbviament també he utilitzat, doncs, de forma auxiliar, entre cometes, doncs, tot allò que s'hagi pogut fer des de una perspectiva econòmica crítica, tot i que no gaire, sociologia del treball, etc. etc. I per últim, doncs, també les fonts diplomàtiques. No han sigut les més abundants, però sí que he pogut tirar mà sobretot de tot allò que va desclassificar Wikileaks fins a 1979. Llàstima que no desclassificaren més enllà de 1979, i després allò que periòdicament ha anat desclassificant també el Departament d'Estat i la CIA. Això sí que és d'accés a través del web oficial del Departament d'Estat. Una mica d'autocrítica també metodològica que vull excusar amb el caràcter pioner de l'estudi, però bueno, m'estalvio algunes crítiques que segur que avançareu i que segur que completareu vosaltres a posteriori en el debat. És veritat que pot ser pecat d'una perspectiva massa institucionalista, però clar, el volum de la documentació pràcticament em va obligar a circumscriure'm a aquests aspectes que potser deixen de banda d'alguna manera una perspectiva des de baix, que és precisament la tradició en la que m'agradaria inscriure'm o en la que m'inscric, no? El sindicat el fan els homes i les dones del sindicat. Jo he abastat aquesta, no?, història més de la direcció, i les bases apareixen, doncs, sobretot en els anuaris de resum de la negociació col·lectiva. I allò, clar, és a dir, apareixen de forma indiciària en molts casos, tot i que legal, i sobretot en una organització democràtica com Comissions, hi ha alguna irrupció que ve ella, de vegades en quan, però bàsicament ha sigut a través d'això, dels anuaris de la negociació col·lectiva, malauradament. No, que es presta precisament a la fal·làcia ecològica, però en el seu sentit quasi més pur. Després, la perspectiva de gènere també ha sigut un dels aspectes que potser he deixat una mica de banda. Hi ha aportacions molt interessants per als anys de la dictadura, per a la transició, però jo malauradament, doncs, no m'hi vaig poder detenir amb prou aprofundir-hi gaire, vaja. Més enllà d'algunes pinzellades, no? Perquè és veritat que es pot constatar que Comissions Obreres és una organització hostil per a les dones, inhòstil perquè no tinguin uns plantejaments que potser seria un anacronisme atorgar-se, no? Sinó perquè la manca de correspondència total entre la quantitat de delegades i les dones en la direcció no pot comportar una altra, no?, explicació que pràctiques discriminatòries. Per no parlar de l'autèntic via crucis que van passar els responsables en diverses ocasions de la Secretaria de la Dona. I per últim, també una de les autocrítiques, malgrat l'haver consultat les publicacions d'altres organitzacions, és aquest escorament d'alguna manera cap a les perspectives de la direcció de la majoria confederal, bàsicament formada per militants del PC i del PSUC. Però no només. D'acord, doncs ja entrant una mica en matèria. L'estudi comença al setembre-octubre, que és el moment en què Comissions canvia de naturalesa. És a dir, fins llavors havia conformat un moviment sociopolític, no? S'ha parlat alguns cops de policentrisme, etc. Uns contorns més fluïts, unes membranes més poroses. Llavors, al setembre-octubre té el seu moment fundacional i enceta un procés de union building. Un procés de union building que després aprofundirem en això o hi tornaré, salta a la vista que es produeix amb 30 anys de diferència que a la resta d'Europa. No només amb aquests 30 anys de diferència, sinó que es troba sobre determinats de dos processos d'una magnitud difícil de país, no? Que són, per una banda, la crisi econòmica, els efectes de la qual arriben
a l'estat espanyol el 76 de forma clara i el seu correlat en la fragmentació i la moderació. Això són dos dels grans relats de la transició i després tornaré sobre això. I per l'altra, com deia, és la transició, no? És a dir, en aquell moment s'està configurant el sistema democràtic o començarà a configurar-se el sistema democràtic amb una correlació de forces determinada, correlació de debilitats, s'ha dit molts cops, en la qual els actors tindran una tendència no natural, però diria que gairebé, d'alguns de forma militant, cap a la responsabilitat, cap a la moderació també, no només la moderació social producte de la crisi, sinó la moderació també de les organitzacions, per a precisament consolidar la democràcia i en el cas del sindicalisme és obvi que per a consolidar un sistema de relacions laborals plenament democràtic, que per motius obvis no hi havia. La crisi d'esta inflació, no? És aquest arxireconegut i repetit concepte en el qual es consumin per una banda l'estancament econòmic d'atur i l'augment de la inflació, que és un fenomen que aquí doncs, bueno, que no s'havia produït, no? I que d'alguna manera impugnava les tesis del keynesianisme. Després aquí l'economista de la sala igual podrà dir-me alguna cosa al respecte. O... No? Al final suposa en definitiva la crisi del que alguns teòrics han anomenat el liberalisme incrustat, no? Un liberalisme regulat, un liberalisme que està immers en la maranya de relacions socials del capitalisme, sobretot de la postguerra, no? En la qual, per exemple, el moviment sindical doncs, tenia un paper rellevant. En Espanya això, òbviament, no es va donar. Alguns altres han parlat d'un fordisme autoritari, d'altres han parlat de models de sindicalisme de submissió, crec que és massa generós parlar de sindicalisme, fins i tot. Però vaja, que el context era força dispar i el punt de partida totalment diferent a la resta de opcions sindicals de l'Europa de l'Est, exceptuant el cas de Portugal. El procés de Union Building, com deia, és un procés que més o menys abasta des del 76 fins al 79, en el qual Comissions es dota d'una estructura. No? De fet, es va popularitzar molt una fórmula matemàtica molt senzilla, però molt gràfica a l'hora d'explicar què era la conversió de moviment sociopolític a confederació sindical. No? I la va popularitzar Ariza, que era Comissions. És igual, central confederació sindical de Comissions igual a Comissions, más carnet, más perfeccionamiento organizativo, ras i curt. I aquest era el nou model, no? Un sindicalisme que deien de nou tipus, que havia de ser unitari, havia de ser democràtic, havia de ser de classe, havia de tenir un puntal important en l'assemblea, havia de tenir potenciar sobretot la participació dels treballadors més enllà de l'assemblea, també en altres tipus de consultes, com veurem. Però la part unitària és aquella que va quedar d'alguna manera en el cadaix. Perquè no és que Comissions tinguera l'aspiració de constituir-se en central única a la portuguesa, com s'ha dit a posteriori, que és un relat que sobretot ha difós la patronal, la COE, no? Sinó que ells esperaven arribar a un punt de construcció, el que deien el Congreso Sindical Constituyente, en el qual en un procés bottom-up, doncs, les diferents comissions existents de treballadors acabarien articulant una estructura i una direcció. Aquest procés no es dona. No es dona bàsicament per la irrupció de UGT. És a dir, UGT no només apareix en escena, tot i que havia tingut presència durant el franquisme, etc., però no tenia ni la capacitat organitzativa ni de mobilització ni el capital polític que tenia Comissions, però tenia suports. I aquests suports doncs, venien dels jocs més variats. En principi, val a dir que pocs mesos abans de que Comissions sigui legalitzada, per exemple, trobem una reunió entre Areilza, Juan Carlos, el rei emèrit,
Kissinger i Ford. Aquesta reunió es produeix al Palau del Pardo, en el qual doncs el rei, de forma diàfana, explica que el problema, un dels principals problemes, a banda d'anunciar que les eleccions municipals no es produiran abans de les generals perquè recorda l'error del seu avi, doncs diu que un dels principals problemes és la presència de comunistes al moviment sindical. De fet, Kissinger i Ford li arriben a oferir el contacte amb George Meany, que és el responsable, no?, de la fusió de les dues confederacions americanes en una sola, i posterior de l'American Federation of Labor i la Congress of Industrial Organizations, que després el propi Meany descomunistitza. És a dir, que li oferís un tècnic qualificat en la solució del problema que comentava. Aquesta és una de les estratègies, no?, que després es traduís en una major tolerància per afavorir el desplegament de la UGT, però no només. És ben coneguda l'ajuda, l'ajut que rep la UGT per part de la socialdemocràcia alemanya a través de la institució Friedrich Ebert, etc. Això està estudiat. El que és menys conegut, en canvi, és l'ajut que rep de la CIA directament. És a dir, això són cables de Wikileaks que estan desclassificats, en la qual es produeixen reunions entre Simón Velasco, crec que és un dels responsables de la Confederació Internacional d'Organitzacions Sindicales Libres, també en nòmina de la CIA, amb gent del sindicalisme peronista argentí, fugint de la dictadura que acaba aquí, i un tal Irving Brown, que els sindicalistes italians el coneixien com la eminència gris de la Internacional Amarilla. És a dir, que era un personatge prou curiós. Tots aquests aliats poderosos, evidentment, doncs, d'alguna manera, com veurem ara a continuació, acabaran per proporcionar el capital que no tenia enfrontat la seva competidora, Comissions Obreres. Comissions Obreres, el braç del PC? Bueno, s'ha parlat molt sobre aquesta qüestió. Jo crec que sempre s'ha tendit a la reducció, d'una relació que realment era molt complexa, sobretot si la comparem amb la de la UGT, no?, que seria, bueno, el punt de comparació més proper, no?, quan la relació és pràcticament orgànica, és de doble afiliació obligatòria, etc. En canvi, sí que se van anar instal·lant aquest frame, no?, de sindicat o comunista, d'alguna manera també per errors propis, no?, o per considerar que havia arribat un moment en el qual treure a la llum la condició comunista també era necessari, però això de retruc va poder comportar d'alguna manera que la imatge d'autonomia d'independència, que de fet havia mantingut la central durant pràcticament tot el franquisme, doncs d'alguna manera quedés esquitxada. Bueno, jo crec que la relació era d'autonomia, independència, una autonomia més que relativa. Ara bé, seria absurd negar que n'hi havia mutus intents d'influència. Això és així. En alguns moments la direcció del PC tractava, no?, perquè el PC, és curiós, malgrat ser un partit obrer, no tenia una política sindical pròpia. Això era una de les coses que sempre, que de fet des del món, des del propi, no?, des dels propis sindicalistes comunistes se li retreia. Llavors, aquests mutus intents d'influència es produïen en un sentit i un altre, però sí que hi havia una coincidència estratègica. És a dir, el projecte, no?, estratègic era compartit. Normalment les desavinences es produïen més bé en el plànol tàctic, com veurem ara de seguida. Així mateix, de vegades hi havia picabarells en quant als rols. És a dir, clar, la divisió clàssica, diguem-ne, del moviment comunista, no?, estableix la direcció, el partit, la vanguarda, la classe obrera, etc. I d'alguna manera el sindicat no és que tingui un paper subsidiari, però s'encarrega de la negociació col·lectiva, l'enfrontament directe, no?, amb els patrons, etc. etc. En canvi, aquest esquema que utilitzem per a comprendre avui en dia o per a comprendre la relació partit sindical de llavors obvia una qüestió fonamental, que és que la tradició comunista, i sobretot la tradició comunista italiana, a partir dels anys 50, va començar a d'alguna manera enriquir els rols respectius. És a dir, el sindicat no s'havia de centrar en un inici ni tan sols
amb les qüestions salarials exclusivament, sinó que podria començar a tractar temes, a fer propostes que afectaran els treballadors en d'altres àmbits, i el partit, al seu temps, doncs, també tenia una capacitat de presència directa en les fàbriques, per exemple, o de llevar reivindicacions del moviment sindical. Tot i així, sabem que la transició va ser un procés en el qual la hegemonia, o podríem dir-li fins i tot la monopolització de l'espai polític per part dels partits polítics, doncs va ser important. De fet, des del sindicat, des de Comissions Obreres, aviat es desenvolupa la consciència d'haver sigut els parientes pobres de la transició. Són paraules de Marcelino Camacho. Un paper subsidiari. Això apareix a les seues memòries als 90, però efectivament ho va pronunciar també a finals de la dècada dels 70. Com dia, podrien haver desavinences tàctiques, manques de coincidències, però n'hi havia un projecte compartit que podríem, no?, d'alguna manera titllar o agrupar sota el significant d'eurocomunisme. Ja sé que és un terme molt controvertit, últimament se l'ha convertit en la font de tots els mals, en altres ocasions se l'ha equiparat o se l'ha degradat o a la socialdemocràcia, etc. Bueno, per a mi el eurocomunisme, i d'altres autors també sostenen una tesi similar, en realitat és un ajornament que fan els partits comunistes d'Europa Occidental després de l'experiència del març del 68. Bàsicament, és la seva, d'alguna manera, metabolització del que va passar al maig del 68, no només al maig del 68, me referisc a la revolució mundial, d'alguna manera cultural, com vulguem dir-li, del 68. I es basa en una estratègia gradualista. Això en cap moment es va negar, no? Una estratègia d'avançament cap al socialisme a través d'uns estadis previs, no?, en els quals del que es tractava era de democratitzar en profunditat totes les relacions socials. O sigui, este per a mi és el gran, no?, projecte polític de l'eurocomunisme, a banda d'una societat civil forta en la qual els sindicats jugarien un paper important, etc. És a dir, una guerra de posicions en sentit gramscià clàssic, en el qual el partit comunista, el moviment comunista, abans de ser governant, abans de ser partit governant sempre en un sistema pluripartidista, això en cap moment es va qüestionar, havia de ser la força dirigent i hegemònica en la societat. És a dir, havia de convertir-se en nació, d'alguna manera, no? Que m'agrada citar o dir-ho d'aquesta manera perquè és al final el que diu Marx també al Manifest Comunista, no? D'alguna manera la classe obrera s'ha de elevar a nació, s'ha de convertir en la sinècdoque del poble i representar els interessos nacionals, que és en definitiva el que et convertís en força hegemònica. Això va tenir una plasmació sindical concreta en el Plan de Solidaritat Nacional i de Classe, no? Que era una sort de New Deal. El New Deal que el sindicalisme i el moviment comunista proposava davant dels efectes de la crisi, bàsicament. Polítiques redistributives, de base keynesiana, de forma agregada, inversions públiques generadores d'ocupació, extensió de la protecció als desocupats en un moment en què l'atur doncs començava, no?, a cronificar-se o agafar fins i tot un volum preocupant, la preocupació pel salari indirecte i poder sindical. És a dir, el desenvolupament d'estructures, de participació institucional i fins i tot de codeterminació, és a dir, de planificació o de participació en el disseny de les polítiques econòmiques. La contrapartida que s'oferia a tot això era la moderació salarial per a combatre la inflació, bàsicament. D'alguna manera, això, bueno, les reverbera d'alguna manera clara, no?, l'austeritat, no?, el concepte d'austeritat que tenia el comunisme italià, no com una política de replegament, sinó, de fet, una política d'avançament, no?, de canvi civilitzatori i fins i tot de progrés cap al socialisme. El paper ho aguanta tot, no? Això va tenir una plasmació en els pactes de la Moncloa, no? D'alguna manera van ser
una petita, un petit tast d'aquesta política, no? Tot i que els sindicats no hi van participar, aquesta és la diferència fonamental. UGT de fet va tenir un, al final va haver d'assumir-los, no? I Comissions sí que és cert que va fer una campanya activa però dels pactes i de fet Camacho tillava d'extremistes a sectors del sindicat que no eren pocs que s'hi oposaven, no? Quan ell després les seves memòries, bueno, semblava que pràcticament s'hagués hagut d'engolir un gripau amb el tema dels pactes. Què va passar amb els pactes? Bueno, m'he oblidat el poble. Bueno, els pioners industrials. Bueno, això era una gràfica de l'atur. Aquest és una idea, tampoc és cap cosa desconeguda, però es pot observar clarament com, no? En el moment de l'assignatura de, bueno, de l'aprovació de la Constitució, pràcticament coincidís, és quan, no?, s'assoleixen els dos dígits i com es pot observar en un atur estructural important que de fet es manté per sobre, no?, del 15% pràcticament tota la dècada dels anys 80, fins i tot en alguns moments sobrepassant aquest percentatge. La línia groga és la de la construcció, no? Per motius obvis, per la precarietat o el tipus de treball, doncs, està un diferencial considerable. Va, bon dia, els pactes de la Moncloa, el problema que tenen, i en allò que resulta una clara, no?, ruptura, és en l'economia moral dels salaris, expressat així José Fabiano, que n'hi havia amb anterioritat. És a dir, no és que comportaren una pèrdua del poder adquisitiu dels salaris pactats en conveni, que és el que tenim allà en la barra blava, no?, front a l'IPC, que seria aquesta. De fet, la tendència s'invertís a partir del 79, però com veiem aquí, els augments eren molt per sobre la productivitat, no? Aquesta és la gran, per a mi, ruptura que impliquen els pactes de la Moncloa. Que acaba de manera pràcticament definitiva fins al 87, que recupera aquesta relació entre, no?, entre, al final, això el que implica és la moderació dels salaris, és a dir, un creixement per sota de l'IPC. Bueno, doncs això, cap Comissions Obreres ho va haver d'assumir i no va ser fàcil de tot, no? Però es va justificar en termes sobretot polítics, no? Intentar posar les coses fàcil per a la consolidació democràtica, per a l'obertura del procés constituent, etc. No va ser un pacte social tampoc, perquè Comissions Obreres havia demonitzat d'alguna manera el pacte social, de fet distingia entre pacte social i acord social, per tant no és estrany anar a la bibliografia, als pamflets d'aquella època i veure com parlem dels pactos de la Moncloa com a acuerdo de la Moncloa per a mantenir, no?, la diferència estricta entre pacte social i acord social. Com vaig de temps? 40 minuts. 40 minuts porta? Va. Això implica un petit problema. Un petit problema. Hòstia. Bé, doncs, aquest pacte social, d'alguna manera, el que també pretenien era, una expressió també molt gràfica de Marcelino Camacho, evitar que la classe obrera continuara deshaciéndose en rodajas de salchichón, no? Que era un, bueno, l'atur d'una banda, l'atur cada vegada més alt, i per altra banda, la introducció de les mesures de treball temporal, bàsicament, tot i que això serà el partit del 81, no? Començaven a fragmentar la nova classe obrera que havia sorgit sota el franquisme. I era el que deien la reconstitució del denominador comú de la classe. Bé, doncs, Comissions Obreres el que va desplegar i el que va demostrar va ser una gran responsabilitat d'Estat, que d'alguna manera s'havia de traduir en un major recolzament a les forces
polítiques, en aquest cas progressistes, no? Jo crec que s'havia de contribuir a apaivagar d'alguna manera, no? El soroll de sables, a normalitzar el procés de transició de la democràcia sense tantes tensions socials. De fet, molts estudis han intentat col·locar, no, els pactes de la Moncloa com el principi d'alguna manera del desprestigi, del sindicalisme, etc. En canvi, bueno, ni la conflictivitat social va disminuir, ni com hem vist la pèrdua de poder adquisitiu va ser important, ni va impedir que Comissions Obreres obtinguera una aclaparadora victòria electoral a les eleccions del 78, que en reunions també en paral·lel entre Nicolás Redondo i l'ambaixador americà, en paraules seues, consideraven que aquests comicis sindicals eren fins i tot més importants que unes eleccions generals, no? Perquè ens fem una idea també de la centralitat del moviment sindical llavors. Però es va trencar aquesta economia vora dels salaris i sobretot es va trencar la tendència, i això va esclatar al final de la dècada dels 80, entre en la manera en què s'indexaven els salaris. És a dir, fins llavors els salaris s'havien indexat en base a la inflació passada i a partir d'ara s'indexarien en funció de la inflació prevista, no? Això, per descomptat, li donava un... tot i que ajudava, no?, d'alguna manera, o aquest era l'argument en el seu moment, a minvar o a fer que els augments salarials no es produïssin en diferit, sí que és cert que, clar, donava un poder discrecional prou important a qui fixava aquesta previsió de creixement de l'IPC. Malgrat tot, els partits de la Moncloa no es van arribar a repetir perquè el balanç que se'n va fer va ser negatiu per els incompliments, perquè no se van generar les comissions de seguiment dels aspectes més socials, que sí que, per exemple, bueno, la reforma de l'IRPF troba el seu, no, el seu què en aquest acord, però no es rediten al 78. Llavors el govern decidís decretar de forma unilateral una limitació, un topall salarial. Aquest topall salarial, aquesta limitació, farà que la dècada del 79 siga la més conflictiva en la història de la democràcia i fins i tot abans. De fet, és una sort de punt de bifurcació que a més coincidís amb dos comicis legislatius i municipals. És a dir, com deien, en comissions van a ser més escalientes, no? De fet, la conflictivitat va equivaldre a que cada assalariat espanyol, en aquell moment hi havia uns 8,5 milions, fessin 2,25 jornades senceres de vaga, un volum molt important, del qual el 30% van ser solidàries, també en el debat aquest sobre consciència de classe, tal, el tema del fort percentatge de vagues solidàries jo crec que és indicatiu encara d'una consciència de classe prou arrelada. Va ser un combat fàbrica a fàbrica i sobretot va ser un any de mobilitzacions ofensives. Què va passar? Doncs que la COE, que s'acabava de constituir a mitjans del 77, va fer un plantejament estrictament polític i a més ho reconeixen les memòries de Fabián Márquez i d'altres, no? Van plantejar-se aturar la onada de vagues fos quin fos el cost. I precisament per això també es va produir aquest, no, aquesta escalada conflictiva espectacular. El resultat el tenim allà, al gràfic. És a dir, malgrat tot, el 79 és el primer any de pèrdua de poder adquisitiu dels salaris, malgrat tot l'esforç mobilitzador. És a dir, que Comissions no va aconseguir, d'alguna manera, trencar el topall. En bona mesura, això es va produir perquè la UGT va començar a trencar el marc d'unitat sindical, que tot i feble i tot i tensionat continuant pels comicis electorals, encara continuava existint. De fet, serà precisament durant el 79 que es firma l'acord bàsic interconfederal entre la patronal, la COE i UGT,
que suposa el motlle realment del que després, a posteriori, serà l'Estatut dels Treballadors, és a dir, la volta de clau de la UGT, la seva estratègia de diferenciació respecte a Comissions. Comissions com reaccionarà davant d'aquest pacte? Doncs amb la proposta de vaga general. És a dir, 79 encara seria un any molt més conflictiu si finalment s'hagués portat a terme el sota cavall rei que ells deien, no? Que era mobilitzacions, una gran concentració que havia de tenir lloc a Madrid i finalment la darrera carta, no?, d'aquesta jugada havia de ser el rei, que era la convocatòria d'una vaga general. Això va ser una decisió del Consell Confederal de Comissions Obreres, que era el màxim òrgan entre congressos. Tanmateix, finalment aquesta convocatòria es produeix el 14 d'octubre, en la gran concentració de la Casa de Campo, jo crec que és de les darreres grans concentracions sindicals, caldria anar-se'n a la manifestació que hi va haver el 16 de desembre del 88 després de la vaga, per a trobar una concentració convocada per sindicals d'aquesta magnitud. La convocatòria de vaga general finalment no arriba, no es produeix. En aquest sentit és important, no?, perquè s'han generat diversos debats en torn a d'on surt aquesta desconvocatòria de facto, no? I precisament Wikileaks va alliberar també un cable molt interessant, precisament una setmana abans, crec recordar, del 14 d'octubre, en el qual Enrique Curiel, que era vicesecretari general, crec que ja era vicesecretari general del, o no, però era un membre de l'executiu important, es reunia novament amb l'ambaixador nord-americà i en el qual li feia saber que la convocatòria no s'anava a produir, que Camacho havia estat totalment desautoritzat i que el PC es trobava en una situació molt complicada, immers en el canvi polític, perquè li tocava fer situs literalment, no? Li tocava accelerar de vegades i frenar d'altres, no? La mobilització social, s'entén. La convocatòria, com dic, no es produeix, en canvi sí que Comissions aconsegueix introduir algun dels elements que conformen el seu model sindical, que en aquest cas són els comitès d'empresa. De fet, Comissions anava a convocar una vaga contra un esborrany de l'ET que va aparèixer publicat, en el qual els comitès d'empresa pràcticament desapareixien, que eren els òrgans de representació unitària dels treballadors, i passaven a mans de les competències negociadores, també a mans de les seccions sindicals, que era el model socialdemòcrata clàssic que propugnava la UGT. Per tant, el 79-80, no, que és quan s'aprova l'ET, es presenta amb gust agredolç per a Comissions Obreres. No han aconseguit trencar el topall salarial, la UGT ha trencat la unitat sindical, s'ha aprovat, s'ha apropat a la COE, etc. No? O sigui, el panorama comença a canviar. De fet, després de l'Estatut dels Treballadors es produeix la signatura de l'AMI, que és el primer acord marc, que s'allunyava molt del model propugnat de Comissions Obreres com a pacte de solidaritat, no? Que era un pacte concertat entre diferents forces socials, el govern, etc. L'AMI és un acord, com el seu propi indica, interconfederal, que signen UGT i la COE i que implica una moderació salarial a banda d'algunes contraprestacions, però força limitades. Això acaba provocant el famós cop de timó, en el qual el PC crida l'atenció, no?, al que entén com una tàctica radical per part de Comissions. I llavors Comissions perd les eleccions sindicals de 1980 i desperta, no?, d'una manera molt brusca del somni breu i de l'hegemonia sindical que havia tingut fins ara. I com que qui no pacta no existe, que deia Fabián Márquez, no?, el tauró de la COE, doncs finalment pren la iniciativa el gener del 81 i acaba signant a posteriori del cop d'estat. De fet, la justificació oficial és el cop d'estat. Acaba signant l'Acuerdo Nacional d'Empleo, que intenta d'alguna manera fer passar com a política de solidaritat. I
se m'ha anat totalment la cosa a les mans. Així que, per no donar la tabarra, jo crec que ho intentaré deixar-ho aquí. Ho sent, però és que clar, he esgotat el meu temps, no? Parlo ara, falten 7 minuts. Sí, bueno, doncs... Pues no podries anar una mica a les conclusions generals del teu estudi, si pot ser breument? Sí, de forma sintètica. Sí, clar, a l'haver-ho integrat en el relat diacrònic, doncs la cosa... Bueno, bàsicament el que plantejo a la tesi, no?, és que Comissions Obreres intenta jugar aquest paper de responsabilitat, intenta d'alguna manera encarnar, no?, els interessos nacionals i desenvolupar, doncs, això, una política que bascula de forma, no?, intermitent entre la negociació i la pressió. Què passa? Que pel context de crisi, pel context de consolidació democràtica, no?, finalment el paper aquest el pot desenvolupar d'una manera millor o més efectiva UGT, que d'alguna manera acaba tenint l'hegemonia del model sindical durant gairebé tota la transició. A posteriori, amb l'accés al govern dels socialistes, un accés al govern que conceben amb esperança des de Comissions Obreres, pel que podia implicar el desenvolupament del poder sindical, sobretot, ràpidament queda obviada, no?, aquesta esperança, queda arraconada per les polítiques d'ajustament que el govern desenvolupa, i això farà que Comissions comenci a encetar una línia de confrontació i una línia d'intentar atreure a la UGT els seus plantejaments sindicals. Finalment, aquest procés culmina, no?, sobretot després de l'elevadíssima conflictivitat laboral experimentada amb la reconversió, la vaga general del 20J, i aconseguissin arrossegar d'alguna manera a UGT les seves posicions sindicals, el que es concebia com una condició sine qua non per tal de poder avançar, no?, per poder tant arrencar millors convenis, d'aquí la tendència, no?, que es comença a invertir de forma clara el 85 i el 86, i després s'invertís el 87-88, doncs culmina d'alguna manera aquest apropament o aquest arrossegament de la UGT a les posicions sindicals de Comissions Obreres. Això també es tradueix en el marc de la concertació. És a dir, si bé el primer acord interconfederal del 83, Comissions el signa com una prova de bona voluntat respecte al govern del PSOE perquè pugui desenvolupar el seu programa, perquè pugui aplicar les 40 hores i les 4 setmanes de vacances que la patronal no volia, que simplement és perquè segons ells implicaven una merma, no?, de la competitivitat, doncs finalment Comissions accedís, però serà l'últim acord interconfederal que acabaran per signar. De totes formes, com deia, tota aquesta efervescència, sobretot de la segona meitat dels 80, a partir de la reconversió, a partir de la vaga general, a partir del referèndum contra l'OTAN, a partir de les mobilitzacions estudiantils del 87, generen un clima social que fa que la UGT s'apropa, sense reconèixer-ho de forma explícita, a les posicions de Comissions, però sempre volem mantenir un perfil propi. És a dir, els cants de sirena del govern, de tornar a seure, de tornar a concertar, són realment, doncs, atreuen de vegades a la UGT. Tanmateix, finalment, és el propi govern qui acaba d'alguna manera catalitzant la unitat entre els sindicats amb la seva proposta de plan d'empleo juvenil, no?, com deia Vázquez Montalbán, la mili laboral, que era bàsicament pagar salaris mínims, subvencionar els empresaris, contractes per a menys de 25 anys, que finalment sortien virtualment gratuïts a la patronal, a l'empresari en aquest cas. Això servirà com a tret de sortida de la vaga general del 14. Vaga general que serà un èxit, tot i que l'èxit fonamental és la batalla pel relat,
és a dir, els sindicats guanyen de forma clara la batalla pel relat, i llavors aconsegueixen, d'alguna manera, que el govern, que s'havia mostrat molt arrogant fins llavors, bàsicament i fonamentalment en base a la seva majoria parlamentària aclaparadora, no, accedisca a negociar. El que passa és que utilitza diverses maniobres de dilació que fan que finalment les conquestes principals no es produïsquen fins a transcorregut un any, no, de la mateixa convocatòria. Any en el qual les tensions intrasindicals, perquè molts cops s'ha tingut el 14D com a referent, no, definitiu de la unitat sindical, i realment això no, no sosté de cap de les maneres, perquè continuen amb tensions, UGT tracta diverses ocasions en despenjar-se, o de vegades fins i tot el que fa és evitar, no, el contacte amb Comissions Obreres de cara a articular una estratègia conjunta tant en la negociació com, com en les mesures de pressió necessàries per a que aquesta negociació arribi a bon port. Finalment sí que s'aconsegueixen, com deia, algunes conquestes importants. D'alguna manera el govern reconeix, revaloritzant les rendes, sobretot, que havia menys tingut o havia considerat a la baixa les previsions de creixement de l'IPC, que havia comportat pèrdues significatives, doncs, a tot el, no, a tot els estrats socials que rebien rendes fixades pel govern, 8 milions de persones, que no és poca cosa, no? I accedís al rescabalament del que es considerava com el deute social. Ara bé, els sindicats, que acaben per articular una plataforma unitària, que és realment una plataforma de govern, la proposta sindical prioritària, on a banda de les reivindicacions concretes que ara comentava del deute social, etc., que es plasmen en la vaga, n'hi havia d'altres, referents a habitatge, referents a fons d'inversió de treballadors en el model, no? Evocant el model Rentmeitner a Suècia, la socialdemocràcia, que eren propostes molt interessants, doncs allò queda d'alguna manera arraconat. És a dir, que el projecte històric, no, d'alguna manera, de que la democràcia entre les fàbriques, doncs, queda d'alguna manera congelat. De fet, quan es tracta d'augmentar les partides pressupostàries de despesa social, el govern no té tants problemes com en quant a canviar legislacions que augmenten el poder dels treballadors en les empreses, sobretot per la posició patronal. I bàsicament, això desenvolupat in extenso a la tesi és el relat i les conclusions.